El programa Impulse Plus d'Interreg Mediterranean és un projecte europeu al qual s'ha sumat la Fundació València Clima i Energia de l'Ajuntament de València. L'objectiu d'aquest projecte és implementar un sistema de suport en la gestió de la rehabilitació energètica d'edificis públics. En poques paraules, ferramentes per a que els tècnics de l'Ajuntament puguen decidir quins edificis públics rehabilitar, en quin ordre i amb quin abast per a fer-los més eficients energèticament i optimitzar la despesa de recursos públics. El projecte Impulse Plus consta de 3 fases. La primera fase és la classificació dels edificis del Parc Edificatori Municipal. En aquesta fase es realitza una agrupació de l'estoc inicial de tots els edificis públics en tipologies representatives basades en criteris de classificació que afecten al rendiment energètic. Per exemple, saber si són instal·lacions esportives, centres mèdics, col·legis, centres cívics, any de la seva construcció, la quantitat d'altures que té o els metres de superfície. Sobre eixa llista i classificació d'edificis s'ha realitzat una selecció dels edificis més representatius i els hem nomenat els edificis ambaixadors. I per acabar esta fase, d'aquests edificis hem recopilat tota la informació tècnica disponible per a la seva posterior anàlisi energètica. La segona fase és la corresponent a l'anàlisi energètica. Hem realitzat una simulació energètica de cada edifici ambaixador per a obtindre uns indicadors de rendiment energètic, mediambiental i econòmic calculats per a la situació actual de l'edifici i per a 4 possibles escenaris de millora: menor, intermedi, major i profund. Atès que els edificis que són similars als ambaixadors presenten els mateixos indicadors, s'ha treballat amb una eina que extrapola automàticament les dades de l'ambaixador a la resta d'edificis de la mateixa tipologia. En l'última fase, treballem amb 2 eines per a organitzar la planificació de les rehabilitacions i intervencions en els edificis. Amb l'eina de planificació, els tècnics poden seleccionar quins indicadors són més importants optimitzar: emissions de CO2, estalvi d'energia, període de retorn, així com percentatge de superfície a rehabilitar anualment per a complir els objectius de reducció d'emissions i descarbonització. Sobre la base d'aquests criteris, l'eina proposa un pla de rehabilitació anual per a aconseguir els objectius proposats, amb un llistat dels edificis i el grau d'intervenció necessari en cadascun d'ells: menor, intermedi, major o profund. A més, en una segona eina, podem simular els possibles escenaris de finançament associats al pla de rehabilitació plantejat. Els resultats es comparen amb la línia base de la factura de l'energia, consum teòric ideal, i permet avaluar els beneficis i l'amortització del pla de rehabilitació. I així és com el programa Impulse Plus d'Interreg Mediterranean ha ajudat l'Ajuntament de València a millorar la planificació de rehabilitació energètica dels edificis públics.